Un operatiu conjunt de Policia Nacional i Mossos d'Esquadra deté a Terrassa el pare de les germanes assassinades al Pakistan el maig de 2022. Se'l vincula amb el feminicidi de les seves dues filles. La Fiscalia investiga la possible implicació dels familiars de les noies perquè viatgessin al país asiàtic. El sector de l'antiga AEG comença la seva transformació. 17 anys després de la primera planificació urbanística, s'ha posat la primera pedra de les obres. Més de 60.000 metres quadrats que combinaran zones verdes, equipaments i ús residencial. Terrassa commemora el centenari de la visita d'Albert Einstein a les esglésies de Sant Pere. Aquesta setmana es compleixen 100 anys d'aquells fets que van portar Einstein a Barcelona per impartir un curs de 3 conferències sobre la relativitat. I precisament la nostra ciutat ho commemorarà dissabte amb un programa d'actes on les jornades de la relativitat seran l'eix vertebrador. La programació especial començarà divendres a la Seu d'Ègara. El Premi Jazz Terrassa 2023 de l'edició 42 del Festival de Jazz de Terrassa serà per a Joan Albert, saxofonista en actiu des de fa 50 anys i amb 248 actuacions a Terrassa. El certamen es farà entre el 8 i el 26 de març i tornarà a arribar a Viladecavalls, Vacarisses i Matadepera. Bona tarda. Ha estat aquest matí al barri de Sant Pere Nord quan la policia ha detingut el pare de les germanes de Terrassa assassinades al Pakistan l'any passat quan van rebutjar els casaments concertats després de viatjar al seu país d'origen. La justícia vol investigar la implicació del pare de 53 anys en uns fets que van ocasionar la mort de les seves dues filles. Aquest dimecres al matí, en un operatiu conjunt de Policia Nacional i els Mossos d'Esquadra han detingut el pare de les germanes assassinades al Pakistan el passat mes de maig. Ghulam Abbas ha estat detingut perquè se'l vincula amb el feminicidi de les seves dues filles. Agents de Mossos d'Esquadra han escorcollat la vivenda situada al carrer de l'historiador Cardús, al barri de Sant Pere Nord, on resideix el detingut. Les investigacions policials el vinculen amb la planificació del doble assassinat. La Fiscalia de Terrassa va obrir diligències per investigar la possible implicació dels familiars de les noies perquè viatgessin al Pakistan. Les joves que vivien a Terrassa van morir a mans dels seus germans ja empresonats al país asiàtic quan van anar a visitar la seva mare al seu país d'origen. Van ser víctimes d'un crim d'honor i és que totes dues van negar-se a uns matrimonis concertats amb dos cosins. Les dues noies de 21 i 23 anys van anar al Pakistan a veure els seus familiars. En arribar s'haurien trobat amb la circumstància que, sense saber-ne res, estaven casades amb dos homes que ni coneixien, fruit d'un acord previ entre famílies. Les noies s'hi haurien oposat, una negativa que la família s'hauria pres com un deshonor i hauria decidit dur a terme el crim. Canviem de tema. S'ha col·locat la primera pedra del projecte que transformarà l'antiga fàbrica AEG en un gran sector residencial amb prop de 800 habitatges, comerços, equipaments públics i zones verdes. Els treballs d'urbanització ja són en marxa i s'espera que estiguin acabats d'aquí a 5 anys, com a molt trigar. El sector de l'antiga AEG comença la seva transformació. 17 anys després de la primera planificació urbanística, aquest dimarts s'ha posat la primera pedra de les obres que han de fer d'aquesta gran àrea del barri d'Ègara una nova centralitat. El projecte el promou la immobiliària Acciona i inclou més de 60.000 metres quadrats distribuïts en 8 parcel·les. La majoria d'edificis seran de nova construcció, excepte 4 naus de l'antiga fàbrica, entre elles la d'oficines i la de motors, que es rehabilitaran. La zona combinarà l'ús residencial amb els equipaments. El darrer canvi del Pla de Millora Urbana va reduir l'alçada màxima dels edificis més alts, els que tindran façana a l'Avinguda de Jaume I. D'habitatges se'n faran 785 entre lloguer, compra, i els 230 amb algun règim de protecció. També hi haurà una residència per a gent gran, una altra per a estudiants i locals comercials i de restauració. A l'escola Nova Electra, que ja està en funcionament, s'afegirà el nou Institut del Teatre. L'Ajuntament signarà aviat un conveni amb la Diputació pel trasllat de l'Escola Superior de Tècniques de les Arts de l'Espectacle i l'ampliació de la seva oferta formativa. Dotar el barri d'una nova centralitat, obrint-lo sobretot a tota la ciutat. A l'època de més esplendor de l'AEG, més de 1.900 persones hi treballaven. Aquest emplaçament era un espai ple de vida, de trobada i d'activitat social. I precisament amb la transformació que plantegem ho podrem reviure, recordar-ho i reivindicar-ho. Hi ha una forma diferent de fer activitat econòmica, de forma que cadascun dels projectes que dissenyem
s'executin i es dissenyin puguen aportar desenvolupament sostenible, tant amb la branca mediambiental pura i dura com amb l'econòmica i amb la social. Una reactivació que sense la col·laboració pública o privada hagués estat impossible fer realitat. Per això aprofito aquest acte per agrair públicament al grup Acciona Immobiliària l'aposta que ha fet per transformar aquest antic solar de 60.000 metres quadrats en un projecte residencial d'equipaments i d'espai públic que veurem com s'omple de vida en els propers anys. L'operació que es planteja busca doncs aportar a la ciutat uns elements de nova centralitat, quan a ús però també com a imatge, que dinamitzi els sectors residencials existents per sobre del traçat del ferrocarril i en definitiva potenciï el nord-est de la ciutat creant un pont amb el centre. L'àmbit de l'AEG es configura com una zona pacificada de llamborda ceràmica i amb la plantació de gairebé 300 arbres. Hi haurà una gran plaça central, la plaça de l'Electra, i quatre carrers interiors sense cotxes i que aboquen al passat de la zona. Seran els carrers dels motors, dels aprenents, de les bobinadores i del moviment obrer. L'urbanització de l'àmbit de l'AEG té un pressupost de 12,5 milions d'euros i es preveu que estigui acabada abans de 5 anys. L'Assemblea Ecologista de Terrassa, La Paperola, ha organitzat aquest dimarts a la tarda una assemblea local de la colla castellera dels Minyons per preparar la manifestació de protesta contra la reactivació del quart cinturó. La mobilització està prevista per aquest proper diumenge a Sabadell a les 12 del migdia a la plaça de la Creu Alta. Ha estat convocada per la campanya contra el quart cinturó. Diversos col·lectius de Terrassa s'afegiran a la protesta amb una columna que sortirà a 9:45 del matí a l'estació de Renfe Terrassa Est per dirigir-se caminant cap al punt central a Sabadell. Les associacions ecologistes, com ara la de la Paperola, critiquen que la construcció del quart cinturó o la Ronda Nord suposaria un greu impacte cap al medi ambient, especialment en el context d'emergència climàtica actual. Va ser el 24 de febrer de 1923, és a dir, demà passat farà 100 anys que Albert Einstein va visitar la nostra ciutat. El físic d'origen alemany va visitar les esglésies de Sant Pere. Per recordar i celebrar aquesta efemèride, Terrassa ha preparat tot un seguit d'actes que començaran precisament aquest proper divendres. Aquesta placa, ubicada a la façana de l'Escola Industrial a tocar del carrer Colom, recorda el pas d'Albert Einstein per Terrassa. Va ser el 24 de febrer del 1923 i ho va fer acompanyat de l'aleshores president de la Mancomunitat de Catalunya, Josep Puig i Cadafalch. Amb ell i amb el president de la Junta de Museus de Terrassa, Domènec Palet i Barba, van visitar les esglésies de Sant Pere. Aquesta setmana es compleixen 100 anys d'aquells fets que van portar Einstein a Barcelona per impartir un curs de 3 conferències sobre la relativitat. I precisament la nostra ciutat ho commemorarà dissabte amb un programa d'actes on les Jornades de la Relativitat, organitzades per l'Agrupació Astronòmica de Terrassa per 16è any consecutiu, en seran l'eix vertebrador. Es faran a l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa i culminaran amb un concert de músics científics a càrrec del Quartet Brossa. Havíem d'aprofitar l'oportunitat per celebrar aquest centenari tan especial, per fer memòria, per reivindicar que Terrassa és una ciutat que ja era en el seu moment un referent cultural i patrimonial i també que era una ciutat universitària i del coneixement. I llavors aquesta commemoració creiem que serveix per poder reivindicar quin és el paper de Terrassa, que ja va tenir en el seu moment, però que actualment encara segueix tenint. La programació especial començarà divendres a 6:15 de la tarda a la Seu d'Ègara amb una activitat adreçada a infants de 3 a 10 anys i continuarà a les 7 a la FACT amb una conferència sobre la fascinació per les esglésies de Sant Pere a càrrec de Carles Sánchez, director de la candidatura de la Seu d'Ègara a Patrimoni Mundial de la UNESCO. Trencar estigmes i prejudicis, això és el que pretén l'Associació de Familiars i Afectats per Patologies del Creixement amb una campanya de sensibilització. A través d'anuncis a marquesines i autobusos es proposen millorar la inclusió de les persones de talla baixa que tenen algun tipus de displàsia, una afectació que en tota la ciutat pateixen menys de 10 habitants. A Terrassa, els afectats per algun tipus de displàsia es poden comptar amb els dits de les mans. Una d'aquestes persones de talla baixa és el Guillem, un nen d'11 anys que pateix acondroplàsia. La acondroplàsia és com altres displàsies que te hace crecer la poca a poc i no molta gent la té, però jo soc una de les que té. Un altre cas d'acondroplàsia el trobem amb l'Albert, professor de tecnologia de l'Institut Cavall Bernat, a qui aquest tipus d'enanisme no li ha impedit tenir una vida plena als seus 47 anys.
el consell seria això, acceptar-se un mateix i tenir en compte doncs, les opinions o els missatges de la gent que realment importa i la gent que no, doncs, si et fan un comentari desapropiat, doncs, una mica doncs, aquí entra i per aquí surt, no? Tots dos estan convençuts de poder gaudir del dia a dia sense autoimposar-se cap tipus de limitació. Reconeixen tenir la sort d'haver-se criat en un entorn adequat, tot i que encara avui en dia aquesta afectació pot provocar situacions incòmodes per a moltes persones. És una de les discapacitats, si no l'única, que genera riures, genera mofa, genera la burla. No? Ellos me tratan como una persona normal y mis amigos también hacen como si yo fuese una persona normal. Penses, ostres, quina sort he tingut jo, no? Perquè veus casos de que els tiren pedres, de que els estiren els cabells, que a part d'insults i assenyalar, de coses que penses, ostres, això pensava que ja no passava. Jo crec que el primer punt de partida és el respecte, no? És a dir, del respecte per les individualitats, no? Que al final doncs, estem en una societat molt diversa, no? On l'alumnat és molt divers. Per tant, si l'entorn, si l'escola, si el context està adaptat a la realitat de cadascuna d'aquestes persones, no necessita cap altre canvi, la veritat. Per tal de trencar amb els estigmes i els prejudicis d'aquesta discapacitat, l'associació AFAPAC de Familiars i Afectats per Patologies del Creixement ha engegat una campanya de sensibilització. Compta amb el suport de TMS i de l'Ajuntament, amb un missatge que arribarà a la ciutadania a través d'anuncis en autobusos, marquesines o pantalles municipals. També s'hi ha sumat la pròpia Escola del Guillem, amb un projecte de difusió entre l'alumnat. I al tenir el Guillem aquí a l'escola i a la nostra aula, doncs també vam intentar no, veure com podíem aportar nosaltres com a escola, no, per tal de facilitar que, d'alguna manera, doncs, respectar els drets de les persones, que ja ho hem treballat amb altres projectes, però és veritat que el tema de la condroplàsia com a tal, mai havíem estat un agent actiu que digués anem a fer propostes, no? Jo crec que és important perquè hi ha persones que tenen tan mal a les persones mal con la condroplàsia per la divertir-se. A que no parezcam persones normals, lo somos. Al nostre país, la condroplàsia afecta a una de cada 25.000 persones nascudes. Males notícies per al Terrassa Futbol Club. El jutge disciplinari del Comitè de Competició de la Federació Espanyola de Futbol ha castigat amb 4 i 3 partits, respectivament, Sergi Serrano i Jaguat per les expulsions que van veure contra el Manresa. Això s'ha d'afegir a la notícia coneguda ahir, quan el club va comunicar que Àlex Fernández estarà entre 10 i 13 setmanes de baixa. El capità de l'equip pateix una fractura al cinquè metatarsià del peu esquerre, lesió que es va produir diumenge en la segona meitat del partit contra el Manresa a l'Estadi Olímpic. Concretament, en una dura entrada d'Àlex Sánchez molt a prop de l'àrea. Fernández es perd el que queda de temporada. El tècnic Jordi López només compta amb 14 jugadors de la primera plantilla per jugar dissabte al camp de l'Atlético Saguntino. El Club Natació Terrassa ha sumat 11 medalles al trofeu Alejandro López de Natació que s'ha disputat a les instal·lacions del Club Natació Sant Andreu. En total hi van participar una quarantena de clubs diferents. El Club Natació Terrassa va sumar 11 medalles al 44è trofeu Alejandro López, tercera prova del circuit català de trofeus de natació que es va desenvolupar entre dissabte i diumenge a les instal·lacions del Sant Andreu. Hi van participar un total de 355 nedadors de 41 clubs diferents. L'equip agarenc va sumar 4 victòries. Alberto Lozano va penjar-se 2 ors als 50 i 100 metres papallona. També van pujar el graó més alt del podi Guillem Rami als 100 lliures i Aida López als 200 metres esquena. Dues nedadores del Club Natació Terrassa van doblar metall. Laura Díez va ser plata als 50 i 100 metres braça i Carla Seco va penjar-se el bronze als 50 i 100 esquena. Van completar la collita de premis de la delegació garenca Miguel Durán i Esther Morillo, tercers en els 200 lliures masculins i femenins respectivament, i Alejandro Calderón, tercer en 50 metres esquena. Bueno, pues ha estat molt bé el trofeu perquè després de 2 setmanes molt dures ens estem acostant a marques que no són fàcils, que no són les millors, però
estem obtenint resultats que cara al Campionat d'Espanya ens estan ajudant molt. Aquest matí m'ha costat bastant, però és normal perquè portem unes setmanes bastant dures i amb tot l'equip pues, en plan, ens està costant bastant, però ho estem tirant bastant endavant. Bé, crec que aconseguirem bastantes coses aquest any. Albert Escrits, del Sant Andreu, lidera el circuit amb 837 punts, seguit de Sergio De Celis i Marina García, del Club Natació Sabadell. El Club Rugbi Carboners ja és líder de la segona catalana masculina després de derrotar de forma contundent el Banyoles per 17-49. Els del Pla de l'Estany arribaven en primera posició abans de la disputa del partit. Domini absolut i aclaparador dels terrassencs que no han donat cap opció al seu rival. El conjunt dirigit per Luciano Venerio va mostrar una gran fortalesa defensiva i una superioritat en atac que van ser claus per aconseguir la victòria. Aquest cap de setmana els carboners visitaran l'Andorra en partit ajornat. En el darrer de la Lliga regular s'enfrontaran al Martorell Esparreguera al Camp de les Fonts el 4 de març. El quadre terrassenc ja està classificat per a les semifinals del play-off pel títol on espera rival. Les instal·lacions del Club de Tir de Precisió de Terrassa van acollir dissabte la primera fase de la Copa President, competició de la Federació Espanyola de Tir Olímpic. Va reunir 53 dels millors esportistes de tot Espanya en la modalitat IPSC, en la qual es mesura tant la precisió com la velocitat del tirador en el recorregut. Tots ells havien de completar 8 exercicis i efectuar 176 trets. El canari Jaime Alvira es va emportar el triomf tant en la classificació general com en la sènior, seguit del navarrès Juan José Rodríguez i del català Francisco Ángel Verguillos, segon i tercer respectivament en la general. En supersèniors, la victòria va ser pel també canari Jaime Jan Lin i l'asturiana Ángela María García va guanyar en Lady. El podi en la classificació per equips va ser per Catalunya, primer, seguit de Navarra i Canàries. Estem ja en el compte enrere per a l'edició número 42 del Festival de Jazz. En 19 dies s'han programat 60 concerts i activitats. Destaca la tornada a la plena normalitat amb el Pícnic Jazz i l'estrena del Pícnic Chic, una proposta per als més venuts. A més, Joan Albert Serra serà el Premi Jazz Terrassman 2023. El Premi Jazz Terrassman de l'edició 42 del Festival de Jazz de Terrassa serà per a Joan Albert, saxofonista en actiu des de fa 50 anys i amb 248 actuacions a Terrassa. Aquest dimarts al matí, Albert, junt amb una àmplia representació de músics, han assistit a la presentació del festival a la terrassa del nou hotel Petit Luxe. Aquesta és una de les principals novetats que quedaven per desvetllar d'un festival que es farà entre el 8 i el 26 de març i tornarà a arribar a Ullastrell, Vacarisses i Matadepera. L'edició d'aquest any recupera el 19 de març la plena normalitat del Pícnic Jazz i l'estrena del Pícnic Chic, un espai lúdic i familiar amb propostes per als més menuts. I tot amb la tradicional fusió del festival entre la tradició més pura del jazz i la innovació de les noves generacions. Més de 60 concerts i activitats. Parlàvem d'emplaçaments, 22 emplaçaments a Terrassa i la comarca, presentacions, l'actualitat de l'escena catalana i internacional, produccions exclusives del festival, una mica seguint la línia aquesta de contemporaneïtat, en el fons, no? Que és el que ja fa anys que el festival persegueix, sense deixar de banda, per descomptat, el que és el llegat del jazz i de la seva història. El director de cinema Antoni Verdaguer estrenarà Terrassa i Jazz, el documental número 10 de la seva sèrie Terrassencs, Terrassenques, en aquesta edició dedicada a la tasca del Club de Jazz. Pel que fa al cartell, destacar les actuacions del pianista novaiorquès Gerald Clayton i el piano de Monty Alexander, dues actuacions llargament buscades pel festival. També cal destacar els concerts de Chano Domínguez amb el trompetista Flavio Boltro o la cantant nord-americana Robin McKell. La nit de blues la protagonitzarà la solista californiana A.C. Scott. Pel que fa a l'escena musical del país, destacar la participació i presentació de nous treballs d'Oriol Vallès, Guim García, Alba Ruiz, Alba Pujals o Roger Mas, entre molts d'altres.
Aquest any el festival està dedicat al recentment desaparegut periodista musical i soci de Jazz Terrassa, Carles Torra. La programació completa del festival es pot consultar a la seva pàgina web. L'arquitectura i la dansa es fusionen en la sisena edició del Dansa Metropolitana. En el cas concret de Terrassa, seran escenaris dels espectacles, cinemes i teatres, però també la Seu d'Ègara i la Masia Freixa. Terrassa tornarà a ser una de les 12 ciutats que acullen la sisena edició del Dansa Metropolitana. Del 9 al 26 de març, el festival omplirà de dansa el Teatre Principal, la FAC Cultural i el Teatre Alegria, a més del Cinema Catalunya i Cinesa per Vallès. També es podran veure representacions en espais emblemàtics com la Masia Freixa i la Seu d'Ègara. I és que en aquesta edició l'arquitectura i la dansa s'uneixen per descobrir aquests espais de gran valor arquitectònic gràcies al projecte Liminar. A més, el Dansa Metropolitana organitza més de 300 activitats paral·leles. Un exemple n'és el Motion House, un taller que vol integrar la dansa contemporània i el circ, principalment l'acrobàcia. Destacar Motion House, que és amb la peça Wild, que és la nostra peça de carrer d'aquest any, que és una peça molt espectacular, molt visual i que omplirà els carrers de... que serà itinerant i complirà els carrers de diferents ciutats com Sabadell, Cornellà, Barcelona i l'Hospitalet. A la programació que vol posar la dansa a l'abast de tothom, destaquen la varietat d'estils que van des de la dansa urbana al flamenc i que coincideix amb un increment de propostes de dansa clàssica i neoclàssica. A més, el festival posa especial atenció en les creacions de l'Amèrica Llatina, tot i que també compta amb la presència de grans ballets d'arreu del món. D'altra banda, el certamen coprodueix 10 peces d'una nova generació de creadors. Al Carnestoltes 2023 li queden hores de vida amb la darrera jornada, la d'avui dimecres de cendra, marcada per l'enterrament de la sardina i la sardinada popular. La rua mortuària començarà a les 8 del vespre al Raval de Montserrat per dirigir-se fins al Parc de Vallparadís. Abans, però, aquest dimarts i en el penúltim dia de Carnestoltes es feia l'atri de l'Ajuntament la vetlla que va començar dilluns. Un grup de vídues van vetllar les despulles de sa majestat l'analdessa Susi Pote. Posteriorment es va fer el tradicional ball de vídues amenitzat pel grup Arreplegats. Es pot visitar, amics de les arts i joventuts musicals, una exposició col·lectiva de fotografia titulada La mort, realitzada per membres de la mateixa entitat del carrer Sant Pere. Amb aquesta mostra fotogràfica, els seus autors reflexionen sobre el concepte de la mort i fan una valoració humana i pràctica de tot allò que ens envolta. Amb aquesta mostra, amics de les arts i joventuts musicals, La mort, tanquem l'informatiu de Canal Terrassa. Tornem demà. Bona tarda.